Avui us parlo d'ous, el tipus d'ous que consumim a casa, la nostra filosofia de compra i com els conservem. Els ous que solem comprar se'n diuen camperols, de codi número 1, classe A. Vol dir ous frescos de gallines criades en llibertat. Guardem i reutilitzem els envasos del comerciant, que a cada compra ens dona les gràcies, ja que el millor residu és aquell que no es genera. També seria bona idea tenir una ouera d'aquest tipus. Contribuïm a mantenir viu el mercat de barri i el comerç petit i especialitzat. Al mercat hi ha cua, converses i relacions socials. Aquí, mentre venen i comprem ous, també parlem de quin tipus d'ous hi ha, com cuidar-los, receptes per cuinar-los, per què tenen aquest preu i no un altre, quins factors determinen la classe i el tipus d'ous, o per què val la pena ser conscient de quina és la qualitat i el tipus d'ous que cadascú vol consumir. Nosaltres guardem els ous a la nevera, concretament al fons de la nevera, ja que a la porta hi ha més canvis de temperatura per obrir i tancar. Per tant, a la porta hi solem guardar ous cuits.